Perdoni, bon dia. Sí, bon dia. Bon dia, que el puc ajudar, que el veig molt perdut. Sí, ara jo he baixat de Palma perquè venc de la fora vila, de més de 15 quilòmetres, perquè ha sortit una senyora alemanya que diu que nosaltres no sabem el que són persianes. I jo dic, i que hi ha de persianes? No, se referia... No, senyor, se referia a lesbianes. Se referia que molta gent del camp no sap què és una lesbiana. Ah, jo hi entes persianes. No, lesbianes. I ara és difícil trobar qualque fuster que te faci persianes, perquè a casa nostra les emporades de metal, perquè només les has de posar i ja està, t'has d'oblidar de pintar-les. Lesbianes diuen que n'hi ha moltes. Lesbianes, sí, però persianes no, No, persianes no. Ara jo no sabia, no, i diuen que són igual que nosaltres, Les persianes, sí. Sí, les persianes, aquesta dona ho va dir, són normals, Sí. Vostè de bones? Jo som de molt de puestos. Mon pare era el Cèlsia de Cas Concos. Mo mare de Vall de Mossa. Jo vaig néixer a Falanich i vivim a devora un puesto que està aquí de vora, a d'haver 16 o 17 quilòmetres de Palma. I vostè n'ha vist mai de lesbiana? Lesbianes, sí, jo crec que sí. Una vegada vàrem anar amb un crucero, amb la dona, i vàrem anar a Grècia, i vàrem anar a la illa aquesta de Lesbos. I el meu net vàrem anar a veure Wonder Woman, que totes són dones, a Wonder Woman, a veure. S'agrava això? Sí. Sortirà si ve 3. No. No era bona? Això no, prevecoent. És prevecoent. Prevecoent, sí. La nena aquesta alemana, com que els alemans tenen molt de d'homes, i compren cases i les reformen. I ara aquí de vora la meva dona me diu, vés, i aquesta dona ha dit que hi ha moltes persianes. Nosaltres teníem un terreno, allà per de vora Campos, però va haver una parella de lesbianes, d'aquestes de d'homes, i mos la va llogar. I resulta que cada mes mos paguen, són gent ben normal. I resulta que ara la meva dona me diu, saps que els ho poden vendre? I dic, sí. Això dels dobbers, en el final, és el que comanda els És dobbers. el que comanda, a mi m'és igual si són persianes o no, com tal de que pagin cada mes, m'és igual. Jo soc partidari de la igualtat de gènere, Ara, que pagin, no? Que pagin. Vaig a seguir comprant, cercant persianes. Vinga, menys si en troba qualcuna de persiana. Au, dios, Aquí de vora en té. Dios.